En mi sonrisa. Pocos saben mi secreto. ¿Quieres unos dientes más rectos este nuevo año y sin aparato? Fan campanyes publicitàries molt atractives i, sobretot, molt insistents, que, segons el Col·legi d'Odontòlegs de Catalunya, són enganyoses. En moltíssimes ocasions aquestes empreses es deixen o van de la mà de famosos per animar a fer-se aquest tractament. Ahora ya sabes mi secreto. Això nosaltres ho hem denunciat i de fet, hi ha sentències al respecte. El col·legi diu que ho ha denunciat perquè aquestes empreses no farien el seguiment imprescindible o no el faria personal qualificat. La BEA no vol ensenyar la cara. Va contractar per internet un servei d'alineadors invisibles. Després d'una primera visita presencial, van a urgències perquè se li movia una dent. No li van donar importància, però l'ha acabat perdent. Ha interposat una denúncia per delicte d'intrusisme i una demanda perquè la indemnitzin. Me consta que esa persona, la que me informó de todo el tratamiento, esa persona no está colegiada ni tiene la carrera de odontología. Eso me consta ciencia cierta. Luego el resto de personas no las he identificado. Hi ha dues empreses en el punt de mira, Impress i Dr. Smile. Aquesta última ha emès un comunicat on lamenta la situació i assegura que els seus dentistes i ortodoncistes fan tot el seguiment des del diagnòstic fins a l'última cita. Te fan anar a una primera visita, però moltes vegades és simplement per tenir realment, com tu has dit, el motllo de les teves dents. A partir d'aquí, això s'escaneja, no sempre s'escaneja per part d'un dentista, i a partir d'aquí comença a treballar el software. La primera visita també es fa servir a nivell comercial per vendre una miqueta el tractament si el pacient encara està indecís. El col·legi es queixa que aquestes empreses juguen a confondre ortodòncia amb un tractament estètic, però pot tenir repercussions a nivell de tot l'organisme si no es fa bé.